Territori sonor. El món està ple de flors que interessen descobrir. Has de conèixer el món quan tot això passe. Les cançons positives ens alegren, ens fan la vida més fàcil, ens alcen els ànims i això ho aconsegueix el músic Wilfrid Pelló amb el seu últim treball Energia Humana que este dissabte 5 de febrer Ferran presentarà en directe. Serà un concert a les 7 de la vesprada a l'Auditori Carmen Valero de Silla i Wilfrid presentarà totes aquestes cançons carregades d'optimisme amb una banda que multiplica l'efecte sanador de la música i del missatge que transmet. No hi ha parets, al meu cor no he construït, no hi ha color de pell. Per a conèixer els detalls del concert de presentació tenim el mateix Wilfrid a l'altra banda. Molt bona nit. Hola, molt bona nit, com esteu? Nosaltres molt bé i suposem que tu preparant-ho tot per a presentar Energia Humana a casa Silla. Com han sigut aquestes últimes setmanes i com ho portes? Soc sincer o dic un poc de Lo que tu eres sincer, la teua energia t'impedeix no dir la veritat. Val. Està seguint dur, està seguint dur. Començar és dur. Però he de dir-vos que aquesta setmana hem fet els assajos amb la banda i crec que ja se m'està oblidant tota aquesta organització i manejar a tanta gent i invitacions, entrades, il·luminació, so, banda, arranjaments en directe, etcètera, tot això en una persona i després he de cantar i hem tingut com començar a delegar, però estem tan contents, ja és que la música com ho sana tot, doncs ja se'ns està oblidant un poc aquesta voratge en la que estem immersos i molt contents, ja ho tenim ahí, ja sí, és dijous, és que me pilleu quasi ahí entrant a escena, vamos. Sí, ja no queda res. Quins músics t'acompanyaran en esta aventura de portar al directe el teu disc? Doncs mira, com jo vinc del món de l'educació, la veritat és que no porté bagatge musical i he delegat en Paco Garnelo i en Edu Olmedo, que ha ficat bateries al disc, amb José Tortosa he delegat amb aquests músics, a José Tortosa de Banyeres de Mariola, Rafa Pecarpio de Canals, Álvaro Ponce d'Ana, que bé, són músics d'estudi, són músics que porten molt de rodatge, han treballat amb Javier Gurruchaga, en la tribu, amb Fitipaldis, i bé, hem tingut que assajar un poc en online aquests mesos, des de novembre, desembre, gener estem ahí muntant els arranjaments i aquesta última setmana hem quedat i hem ficat en comú tot el que cada un ha treballat i ha sigut una passada, la veritat. Així que tenim molta il·lusió. Ja està ahí. Què poden fer les persones que ens senten per a disfrutar del teu directe? Hora, lloc, entrades, Wilfrid, tota la informació. Vinga, doncs mira, les entrades estan disponibles en Instant Ticket. Fiqueu Wilfrid Energia Humana i podeu trobar les entrades que ja queden poquetes. Molt bé. I estic supercontent, que són 400 butaques i n'hi ha moltes ganes. N'hi ha gent que s'està preparant ahí que sí, bueno, sorpresetes. I jo també, claro, me digueu que conte coses, però sabeu que esta setmana i aquestes setmanes porte, jo que sóc un xarlatan, dic en xarxes no vaig a dir totes les sorpreses del concert. No pots, has de guardar algun secret, Wilfrid. Claro, veritat, jo dic, ara me van a preguntar a la ràdio i jo ho amollo tot. Nosaltres el que volem saber és dia, hora i ja ens has dit on comprar les entrades. Perfecte. Mira, el dissabte, dia 5 de febrer, que és aquest dissabte, a les 7 de la vesprada començarem el concert. Les entrades estan en Instant Ticket disponibles, són 3 €, és un preu simbòlic per a que tot el món pugui vindre a ballar i a plenar-se d'energia com si anares a la gasolinera a fiscar gasolina i res, i tenim moltes ganes de mostrar el que hem creat durant aquests anys del 2020, 2021, pandèmia, ola paga dalt, ola paga baix,
que si la quarta ola, que si la quinta ola, i al fi ja ho tenim ahí i podem ja estrenar-nos, a veure què tal, com rep la gent el missatge, i la veritat que estem molt emocionats perquè ens sorprèn, a nosaltres ens sorprèn també tot això, per a nosaltres tot és nou, ens hem juntat gent que no se coneguem, gent que té molta il·lusió, els músics, no? I a Paco i a mi ens ha captivat molt la il·lusió dels músics, com s'entreguen al projecte i com trauen el millor de si, no? És Nosaltres molt xulo, recomanem que la gent vaja perquè segur que et descobreixen i decideixen que a partir d'ara la música familiar a casa que sona serà la de Wilfried. Exacte, sí, música familiar, podem venir tota la família, exacte, sí. Molt bé, Wilfried, guai. suposem Digues. que havent compost totes les cançons del disc et costarà decidir-te'n per una en concret, però quina o quines de tot el repertori tens més ganes de tocar en directe? Pues, jo tinc moltes ganes de cantar Energia Humana, sobretot perquè és fa com el concepte un poc del disc, no? Però és difícil, és veritat. Has encertat en la pregunta perquè totes tenen... Dins de cada cançó n'hi ha un projecte educatiu en el col·le amb alumnes diferents, amb mestres diferents que passen per les escoles i que han guanyat premis a la MICE i que han tingut molt de rodatge, i són tantes vivències les que n'hi ha ahí en el disc que la gent pensarà, bueno, és una cançó, però clar, per a mi és molt emotiu perquè n'hi ha molta gent clavada i n'hi ha un univers d'ahir de gent i d'emocions que per a mi, jo no sé, vaig intentar ficar-me per primera vegada, jo també toco en una banda, és el meu somni complit, i la veritat és que quan he acabat els assajos he dit, ja està, ja estem ahí. Queda no ja res soc per el a que soc i fer-ho no m'he de realitat. preocupar, perquè ja Exacte. està fet, o sigui que... Ja està fet i les entrades estan volant, valen 3 euros, disponibles a Instant Ticket. Per favor, si esteu a Silla o la Rodalia el 5 de febrer, acudiu a l'Auditori Carmen Valero a les 7 de la vesprada per descobrir l'energia humana de Wilfried Pelló. Que vagi molt bé, disfruteu, ara ja sí, ho has fet tot, Wilfried, sols et queda pujar a aquest escenari i demostrar que eres un artista total. I ara veurem, que xulo. Se m'oblidava que no he dit a Beatriz Terrades, que me va fer els cors també, que no és de la banda perquè fa els cors, però no era nomenada, estava dedicant als músics. Nomenarem a Beatriz Terrades també, perdó. No passa res. És que estic nerviós. Normal, però ja estan, els nervis ara es treballen per a pujar i disfrutar. Una abraçada forta i bona nit, Wilfried. Moltes gràcies a vosaltres, a seguir, gràcies. Adéu, bona nit. Adéu, bona nit. Música nice, si dones la volta, que jo vaig amb tu, com si fos amor. Estàs en la llista. Passa. Agafa la teua invitació i viu la música en Territori Sonor. Demà divendres 4 de febrer començarà la 15a edició del Festival Braços Round de Torrent.